Anem a fer una altra manera de calcular els divisors d'un nombre. Com sabem de per abans, que el nombre dels divisors és un nombre finit, i el que farem és calcular-los tots. Però en aquest cas farem servir el mètode de l'arc-iris, que el que consisteix en aquest mètode és que si, per exemple, jo busco tots els divisors de 60, si jo trobo que el 3 em divideix el 60, perquè és un divisor, perquè el residu de dividir 60 entre 3 és 0, automàticament, si jo faig 60 entre 3, que em donarà 20, també és un altre divisor. Per tant, aconsegueixo trobar dos divisors cada vegada i m'estalvio la més feina. Però no t'estalvies la meitat, sinó que te n'estalvies bastanta més, perquè ara, en comptes d'anar des de l'1, 2, 3, 4, 5, fins a arribar al 60 per provar si tot el seu residu és 0 al dividir-ho per 60, ens pararem en l'arrel quadrada de 60. Per què ens pararem en l'arrel quadrada? Perquè al parar l'arrel quadrada, si en trobéssim un més gran de l'arrel quadrada, al tornar a dividir ja tornaria a ser més petit i ja no podria ser. Per tant, en comptes de provar-los tots, ara en provarem bastant menys. Som-hi. Primer de tot, començarem amb la bandera i ara el que farem és preguntar de quin nombre estem parlant. Digues un número i el guardarem a resposta. Ara el que farem és, com que cada vegada trobarem dos nombres, no en trobarem un, en trobarem dos, divisors, el que farem és, en comptes de crear una llista que només pren valors, farem una llista que pren dos valors cada element. Cada element, en comptes de tenir un valor, en tindrà dos. Podríem fer de 3, de 4, però si estem prenent que tingui dos valors, estem fent com una matriu de dos columnes, per dir-ho d'una manera. Com ho farem, això? Anem a variables, creem una variable i a aquesta variable li direm divisors. I quan inicialitzem aquesta variable divisors, el que farem és crear que sigui una llista. Però abans recordeu que posàvem llista d'un sol element i això el que anava fent és llista d'un sol element, però que aquí un valor cada un. Doncs no, ara el que volem crear és una llista de llistes. Això farà una llista de què? D'una llista de dos, que tindrà dos elements cada un. Doncs què li posarem? Doncs posarem que el primer element serà 1 i el propi nombre. Anem a entendre això. Quan jo dic que quan trobem un divisor tenim un doble perquè al dividir-ho, per exemple, si agafem l'1, automàticament sabem que el propi nombre també és divisor. Encara que sigui un nombre primer, el 7, l'1 i el 7 són divisors. Per tant, el primer element de la nostra llista de divisors serà l'1 i el 7. Ja tenim dos divisors. Els següents els anirem calculant de la mateixa manera que hem fet abans. Com ho hem fet abans? Hem fet servir aquest bucle d'aquí, per i igual a 1 fins al número que sigui, en aquest cas farem fins a 2, i ens pararem fins a on? No pararem fins al propi nombre, sinó, com hem explicat abans, el que farem és parar-nos a l'arrel quadrada. Si aneu a operadors, el que teniu aquí és moltes funcions matemàtiques, valor absolut, d'oposat, el sol, part entera, arrel quadrada, i en aquest cas, que tenim l'arrel quadrada, que ja era, és on volem que pari. L'arrel quadrada de què? Doncs en aquest cas de resposta. Llavors anirem de 2 fins a l'arrel quadrada de resposta. Algú pot dir, escolta, però resposta pot valer un nombre que no sigui natural, evidentment. Per exemple, si féssim el 60, doncs clar, la seva arrel quadrada és més gran que 7 i més gran que 8, és 7 com alguna cosa. Clar, de fet podríem mirar-ho. Sabeu que si jo clico aquí em diu el valor, 7,74. Llavors, què farà aquest bucle d'aquí? Doncs començarà pel 2, el 3, el 4, arribarà al 7 i el 8 ja no el farà. No farà l'irracional. Molt bé. Doncs ara què ha de fer cada vegada? Què ha de fer cada vegada? Doncs és preguntar-se si el residu de dividir el valor amb el que estem treballant per el nombre que val cada vegada en el bucle, si això quan val? Si val 0. Si això d'aquí val 0, llavors ens interessarà i ens el guardarem. Com li preguntarem? Doncs com abans hem fet, amb un sí. Farem un sí i li preguntarem, escolta, el residu de dividir la resposta entre aquest nombre és 0? Si és que sí, voldrà dir que és un divisor i ens interessa guardar-lo. I el que farem és guardar-lo amb l'afegeix. Però clar, ara què hem d'afegir aquí? Aquí hem d'afegir-hi dos valors. I afegirem el propi i que ha trobat. Imagineu-vos que busquem els divisors de 60, per exemple, troba el 2. Hem de guardar el 2, però també hem de guardar quin? El 60 dividit per 2, és a dir, el 30. Per tant, hem de guardar dos valors, perquè els elements d'aquesta llista, divisors, ara són parelles de valors.
Per tant, a la llista de llistes divisors hi hem de guardar dos valors. I com li direm això? Doncs posant una llista de dos elements. Això serà el següent. Ara veureu aquí quan ho executem que anirem veient que cada vegada va trobant dos valors. I quins dos valors hem de guardar aquí? Si el residu de dividir 60 entre 2 és 0, en aquest cas, doncs hem de guardar aquest nombre. I quin altre hem de guardar? Hem de guardar el resposta dividit per 2, és a dir, el 30. Si 60 entre 2, el residu és 0, llavors 60 entre 2, que és 30, també és un divisor. Llavors aquí el que farem és calcular la divisió entre la resposta, que la duplico, la poso aquí, dividit per aquest d'aquí. I al final el que farem és, doncs, per exemple, en aquest cas el que farem és que ens digui quina és aquesta llista de divisors. Al final, fora d'aquest d'aquí, llista de divisors. Anem a provar-ho. Anem a fer una mica més gran, executem i diu, digues un número. Per exemple, agafo el 60 i ja veieu que m'ha creat aquesta llista de doble entrada. És a dir, ha trobat l'1 i ha trobat que ven a 60, que és el primer pas. Però llavors, quan ha trobat el 2, s'ha vist que 30 també l'ha guardat. El 3, el 20, el 4, el 15, el 6, 12 i el 6, 10. I quan ha arribat a 7, com que el 7 ja no és divisor, llavors ja ha parat. Doncs ja ho tenim.